Des que som al ventre de la mare fins l'últim dia de la nostra vida, els 5 sentits són la porta d'accés de la nostra memòria. Quan s'arriba a la vellesa, els records prenen gran importància. Només una olor pot fer reviure una munió de records. Igualada va ser l'epicentre inicial de la Covid a Catalunya. Vàrem ser els primers en estar confinats i ho van patir especialment les persones grans. La pandèmia ha fet encara més palès com en la nostra societat la gent gran no ocupa el lloc que es mereix. Ara demanaria que tanquéssiu els ulls. Com et sentiries si després d'un llarg període d'estar tancat t'obrissin la porta a un jardí? El jardí vermell de flors, el niu penjat a la branca, l'ombra d'un presseguer, l'escalfor d'un raig de sol, el perfum de la farigola florida, les figues collides al jardí. De sobte, recordaràs la connexió que tens amb la vida a través dels sentits. Al meu dia a dia, acompanyo persones que han hagut d'afrontar moltes pèrdues. Pèrdues de familiars, d'amistats, han hagut de deixar la seva casa, el seu barri, el poble, la ciutat. Tot això fa que molt sovint es trobin desconnectats de la realitat, sols, tristos, aïllats. Per trencar amb aquesta situació que no ens agrada, volem crear el jardí dels sentits, ja que hem observat que quan surten al jardí es calmen, s'animen, se senten més vius. Obrirem el jardí als professionals del centre, familiars, amics, infants i veïns de la ciutat per tal de crear vincles amb la comunitat. Afavorirem la socialització i l'intercanvi de sabers i pràctiques per tal d'entendre i reproduir el cicle de la vida i les seves cures. Les plantes són tan bones perquè creixen i canvien, responen a les cures i no jutgen, estimulen la participació als sentits i ofereixen esperança. Ajuda'ns a fer possible el despertar dels sentits dels nostres residents. Des del col·lectiu Eixarculant treballem per recuperar les plantes oblidades i les flors també són plantes oblidades. Tenim només a Catalunya més de 200 espècies de flors que podríem utilitzar perquè durant tot l'any hi hagués un entorn florit, viu i atractiu en un espai com la residència per a Vila-seca. Per això crearem una anella verda al voltant del centre, aconseguint que en tots els espais verds hi hagi flors durant tot l'any. D'aquesta manera seran uns espais vius, atractius, que ens retornin els sentits i que ens facin viatjar fins als racons més profuns de la memòria. Un espai en el qual usuaris, cuidadors i familiars puguin sentir-se vius, puguin reconnectar amb l'espai exterior i que també sigui una referència per totes les residències del país que disposin d'espais verds. Per això documentarem tot el procés des de la implementació d'aquestes flors en les zones verdes fins a les activitats que es duguin a terme amb usuaris i cuidadors. D'aquesta manera serà una experiència replicable a tots aquells centres del país que vulguin tenir uns espais verds, florits i plens de vida.